Després d'uns mesos de diverses reunions de treball en la Comissió de Sant Antoni, hem decidit suspendre la festa de Sant Antoni de l'any 2022. Hem pres aquesta decisió després de parlar-ne en profunditat diverses vegades perquè la festa requereix d'una preparació prèvia, d'un treball logístic important i en la situació epidemiològica que ens trobem actualment és impossible que puguem realitzar aquests preparatius. A més, les previsions epidemiològiques, sanitàries per a final de gener, després de les festes de Nadal, són totalment desfavorables i per això hem decidit prioritzar la salut de les persones i traslladar ja la festa de Sant Antoni per a l'any següent. Ha sigut una decisió presa, com he dit, consensuada en totes les persones que formen part d'aquesta comissió de treball, que ens dol moltíssim perquè la festa de Sant Antoni és una celebració centenària, una de les més importants del nostre municipi, però també hem de pensar que la situació ara està molt complicada en termes epidemiològics i, per tant, utilitzarem aquest moment, aquest espai de temps, per a poder impulsar-la amb més força l'any vinent, ja que tothom hi estem d'acord. És una festa que s'ha de preservar, és una festa identitària de la idiosincràsia del nostre municipi i, per tant, nosaltres abocarem tots els esforços des de l'Ajuntament, conjuntament amb totes les persones que formen part d'aquesta comissió, per a que la festa torni l'any que ve amb més força que mai.